¿Buscas casa y financiación al 100%? En el magnífico edificio Torre América, en el Parc Central de Torrent, ven a ver tu piso de lunes a sábado de 10 a 5 y domingos de 10 a 2. Ah, y al aperitivo, invitamos nosotros. Edificio Torre América. Entra y quédate a vivir. Nosaltres hem fet una aposta a l'última legislatura per donar-li valor a la mascleta, perquè com et deia, crec que el monument és molt important, però realment la pirotècnia és una part essencial d'esta festa. Sense la pirotècnia, esta festa, i sense la música, pràcticament no seria la mateixa. Per tant, nosaltres hem fet un esforç molt important per a donar-li a aquesta mascleta que se fa tots els dies de festa, a les 2:30 de l'Ajuntament, molt de valor. I crec que ens està resultant molt bé i la gent està acollint molt bé la iniciativa i estan venint cada volta més. Per tant, esperem que continuar sorprenent els torrentins i continuar fent unes mascletaes que siguin un referent en la comarca i també en tota la comunitat després del Cap i Casal.